Jorge Lorenzo ha tornat a fer història. El mallorquí s'ha coronat avui tricampió del món de MotoGP després d'una cursa molt emocionant a Xest. Ha estat després d'un gran premi content de la Comunitat Valenciana extremadament emocionant. Lorenzo ha guanyat la cursa i Rossi només ha pogut ser quart. El mallorquí estava eufòric quan ha travessat la línia de meta. Ho ha celebrat a la mateixa pista amb el seu equip de Yamaha i el caixó al més alt del podi. Lorenzo ha guanyat el Mundial amb 330 punts, 5 més que Valentino Rossi. Ha venido todo muy de sorpresa, porque como dije antes, no esperaba en esa vuelta, en esa curva, ver la bandera de cuadros. Pero cuando la he visto, pues la sonrisa estaba hasta aquí, ¿no? Me cuesta llorar, pero cuando he cogido la bandera española y arrancado la moto otra vez para dar la vuelta de honor, no he podido evitar ponerme a llorar como un niño y no he podido disfrutar mucho la celebración y saludar mucho al público porque estaba completamente llorando y emocionado. En aquesta mateixa roda de premsa, Lorenzo també ha parlat del gran perdedor en el dia d'avui, el seu company d'equip, Valentino Rossi, que ha perdut el títol a la darrera prova i després d'haver sortit el darrer per sanció. Tota la polèmica entre Rossi, Márquez, també Lorenzo, ha tingut conseqüències en el podi on s'han sentit xiulats d'alguns seguidors d'Ildo Tore. Yo creo que toda esta polémica o todos estos comentarios se hubiesen ahorrado si Valentino hubiese tenido nuestra velocidad. Con un poco más de velocidad podía haber llegado a Valencia con una clara ventaja y sin lo que sucedió en Sepang y ganar el campeonato tranquilamente, pero no fue así. Él sabe que la oportunidad que ha dejado escapar este año por conseguir su décimo mundial y seguramente eso no es fácil de aceptar. No es lo que nos gustaría, yo creo que a todo el mundo que seguimos el motociclismo y que vemos el motociclismo como un deporte bonito y de respeto entre aficiones, no nos gusta escuchar esa falta de respeto que ha habido a los demás pilotos. Lorenzo, parlant d'aquests xiulets en el podi, el mallorquí s'ha aïllat perfectament de la pressió i la polèmica que han precedit en aquesta cursa. El mallorquí ha fet el que havia de fer, ha guanyat el Ricardo Tormo i ha conquerit el seu tercer títol mundial a la categoria reina. Jorge Lorenzo s'ha proclamat campió del món després d'una cursa impecable. El mallorquí ha liderat de manera indiscutible la darrera prova del Mundial, pilotant sense fissures i controlant perfectament Márquez i Pedrosa, segon i tercer, respectivament. Con la mentalidad que tengo, que siempre salgo a ganar, que me digan que no has querido ganar la carrera, que has querido ayudar, y esto para mí es un insulto, ¿no? No, he visto como un rival por la victoria. Al principio de carrera seguramente le costaba mantener mi ritmo porque estaba a medio segundo, seis décimas. No sé si ha aumentado un poco más esa diferencia. Rossi en 13 voltes. Ha passat de la darrera a la quarta posició. Ildo Tore ha comptat en la col·laboració dels italians, que l'han deixat passar en catifa vermella. La realitat, però, és que Rossi no ha pogut passar de la quarta plaça i no ha pogut baixar del 12 segon de desavantatge. Al final, el 99 ha deixat clar que verdaderament és el número 1 per tercera vegada. El mallorquí Jorge Lorenzo Guerrero és campió del món de MotoGP. Jorge Lorenzo agafa el relleu de Marc Márquez com a campió del món. El català, víctima de la cursa de Valentino Rossi a Malàisia, ha estat políticament correcte a l'hora de valorar el títol aconseguit pel pilot balear i perdut per l'italià. Campeón, campeón que se lo merece, ¿no? Tanto él como Valentino se lo merecían, uno por la velocidad, otro por la constancia, así que bueno, al final este año ha ganado la velocidad, pero creo que Valentino ha hecho un señor campeonato que también era justo ganador. Ho comentàvem abans, Jorge Lorenzo ha aconseguit avui la seva tercera corona, la màxima categoria del motociclisme, però és el cinquè títol mundial de tota la seva carrera. Els campionats de MotoGP del 2010, del 2012 i d'aquest 2015 cal sumar també els dos títols de 250 centímetres cúbics que va aconseguir amb Aprilia el 2006 i el 2007, just abans del seu fitxatge per l'equip Yamaha. I amb 28 anys, el palmesà té temps de fer més gran la seva llegenda.